Són empreses en situacions especials. Situacions especials són companyies amb problemes generalment de balanç, problemes de comptes resultats, problemes d'insolvència, o bé situacions les quals doncs, bueno, dificulten la continuïtat de la companyia, ja sigui per una successió familiar, ja sigui perquè una multinacional vol desfer-se d'una filial a Espanya, i en general, pels últims anys que hem viscut, moltes d'elles són doncs, amb problemes de liquidez. No? Són companyies industrials de facturació de 5 fins a 100 milions d'euros en ventes, més o menys, i sobretot companyies de producte. En general també podem arribar a veure companyies de serveis, però on ens sentim més còmodes és en els sectors industrials tradicionals, doncs des d'alimentació, manufacturer, químic, farmacèutic, no? Tot el que és la indústria de sempre. No? Per la tipologia d'inversions que fem i a les companyies on invertim, el primer objectiu és estabilitzar-les. No? Normalment són companyies que estan patint o estan tenint problemes, llavors estabilitzar aquesta situació és la clau. Si és un problema de balanç, pues, solventar-ho en el mateix moment de l'operació. Si és un problema de compte de resultats, la companyia consumeix caixa, pues, el mateix. Si s'ha de fer una reestructuració del tipus que sigui, pues, intentar acotar-la i en el mateix moment, no, de l'entrada d'índex capital, intentar, a la mesura del possible, solventar el problema o almenys estabilitzar-la. No? El segon ja entra en una segona fase, no? Que és doncs, creixement, no? Fer créixer la companyia doncs, a nivell de ventes, a nivell de marge, i estructurar un projecte amb potencial i de creixement. No? El que fem és una mica un tratge a mida per cada una de les companyies que analitzem. Pot passar per reforçar equips directius, pot passar per reforçar el que és el capital circulant, pot passar per invertir en CAPEX, invertir en inversions d'actius fixes que la companyia necessita. És una mica cas a cas, no? Ens trobem companyies doncs, que clarament hi ha un dèficit de gestió, llavors aquí doncs, intentem entrar reforçant aquests equips directius en l'àrea i en el camp que és necessari, doncs, ja sigui des de ventes, des de direcció general, des de financer, no? I d'altres situacions que no té res a veure amb gestió, doncs, simplement que és una qüestió de caixa, no? És un problema que la companyia doncs, no està podent aflorar tot aquell potencial per un problema de circulant. No? I aquí doncs, bueno, clarament la solució és més senzilla, és en el moment de l'entrada d'índex capital doncs, reforçar aquesta capacitat financera de la companyia i després doncs, bueno, fer-li més seguiment, no? Estar molt a sobre i intentar portar, en la mesura que sapiguem i que puguem, tot aquell coneixement que tenim d'altres sectors industrials doncs, en la companyia en qüestió. No? Nosaltres no som un fons de capital risc perquè això ens dona més flexibilitat a l'hora d'estructurar les operacions. Ja no només si no tenim pressió inversora, si no invertim no passa res, tampoc la tenim desinversora, o sigui, no plantegem una sortida amb un pla determinat. Hi ha darrere una vocació molt industrial per l'experiència que hi tenim d'invertir en altres companyies i en aquest sentit sí que és cert que nosaltres al final la rentabilitat es fa amb una potencial desinversió, però mai tenim un pla fix. No? I això és, jo diria que és la principal diferència. A més, el que ens permet és ser flexibles, com deia, en com estructurem l'operació. Si nosaltres sempre necessitem control de les companyies, majoria en el capital, però depenent de la casuística doncs, sempre podem estructurar-ho doncs, amb l'accionariat actual d'alguna manera que pugui fer encaixar, no? I que es pugui portar a terme l'operació.